climax aquí a la Molina són especials perquè no a tot arreu poden baixar esquiant, no a tot arreu els reis saben esquiar, i aquí poden baixar amb torxes, amb una baixada de torxes, que els nens els il·luminen el camí, és molt bonic. I després, a més, criden els nens un per un per donar-los regals. Jo crec que això és molt màgic. Estem entrant els regals i, bueno, aquí tenim més. El Gaspar m'ha donat el regal. Venim de l'any a veure les lleis a la Molina. Des que tenia 0 anys, des que era ben petita, i veure's pel costat passar i les antorxes per darrere, és molt bonic. Tinc dues filles i la veritat, bueno, com cada any, per nosaltres estar a la Molina i fer la baixada de torxes ja és una tradició i baixar amb aquesta nevada que ens ha caigut és tot un luxe. Com és que la neu ens l'havia demanat tanta gent que hem fet un gran esforç i l'hem portat cap aquí.